Bueno, bon dia, moltes gràcies per haver vingut i moltes gràcies als consellers, en Fanny, en Vicenç, en Marc, per acompanyar-nos aquí avui a Menorca per presentar els projectes d'impost de turisme sostenible del 2016 que nosaltres vam proposar com a Consell Insular de Menorca i que van ser aprovats. Com sabeu, el projecte d'impost de turisme sostenible té una doble funció. D'una banda, compensar la petjada ecològica que l'activitat turística pot tenir damunt les illes i, de l'altra, també afavorir un model de turisme sostenible que, en aquest cas, compartint totalment amb les illes, amb la resta d'illes, que és un turisme que va molt... molt enfocat en el medi ambient, a la cultura, a la natura. En aquest sentit, els projectes que s'han aprovat encaixen perfectament dins d'aquesta línia. Tenim tres projectes de patrimoni, la rehabilitació de la muralla de Sant Àgueda i la rehabilitació de dues torres de Sant Itge i de... Quina és l'altra? M'ha fuit. La Torre de Rambla, perdó, Sant Itge i Torre de Rambla. I després hi ha el projecte del Camí de Cavalls, que és un projecte que per nosaltres és molt important perquè no s'havia fet res mai de rehabilitació del que és el Camí de Cavalls. Per tant, és una proposta que començàvem a treballar, que ja n'han fet feina, han contactat amb vergers de Mallorca perquè ens puguin guiar i orientar. Bàsicament, les feines estan enfocades, som un camí empedrat, per tant, a rehabilitar aquest tipus d'empedrat, fins i tot a fer-ne de nous i també fins i tot a plantejar-nos canvis de traçat perquè l'erosió del Camí de Cavalls sigui mínima. L'objectiu sempre és que s'empri, però perquè es pugui emprar s'hi ha de fer una feina de rehabilitació i de manteniment, i aquest és l'objectiu. A la vegada, també, dins el projecte de Camí de Cavalls, vam incloure la realització d'un catàleg de camins públics, perquè en aquest moment el Camí de Cavalls no té indicacions de sortides a camins públics i molta gent l'acaba recorrent perquè no sap per on pot sortir o quines vies alternatives hi ha. Per tant, vam considerar que era molt important, també era una mesura per evitar aquesta erosió, el fet de poder comptar amb un catàleg, amb una senyalització de camins públics alternatius. Per tant, tindríem el Camí de Cavalls que envolta l'illa i tota una xarxa interior de camins públics que, de qualque manera, encaixarien uns amb els altres. Això serien els projectes que s'han van presentar, que avui presentam. Els de patrimoni ja estan en tramitació, per tant, ben prest es començarà a fer-se realitat, i com dic, els del Camí de Cavalls ja han començat també a fer les primeres proves i mostres per com han d'actuar. Hem d'admetre que, com he dit abans, no sabia fer res fins ara, anem fent una mica anem provant. I, per tant, no és un projecte que puguem dir farem tot això i s'executarà de tal manera, sinó que anirem fent proves i, en mesura com veguem que respon, després ens anirem aplicant també a altres punts amb l'objectiu, com dic, de facilitar l'ús, que aquest sempre és el nostre objectiu. Molt bé, bon dia a tots i totes. I doncs, efectivament, avui hem vengut per aquest, bàsicament, sobretot per aquest projecte del Camí de Cavalls, que jo crec que és un dels projectes emblemàtics des que l'impost de turisme sostenible finançarà en la primera recaptació, aquest de Camí de Cavalls, que ens permet anar amb aquesta línia que explicava la presidenta de turisme sostenible, estem xerrant de turisme actiu, i per tant encaixa perfectament, a més de recuperar un element també emblemàtic a l'illa de Menorca. Llavors tenim la resta de projectes de rehabilitació patrimonial, en els quals, a més, voldria afegir, a més des que presenta el Consell de Menorca, la rehabilitació de les torres de Rambla i de Sant Itge i del Castell de Sant Àgueda, també voldria afegir un altre element de rehabilitació patrimonial, que és acabar les obres de rehabilitació del convent de Sant Diego, a l'O. Que la idea és acabar enguany les obres en els fons que tenim per enguany, i l'any que ve
també dur a terme, conjuntament amb el Consell de Menorca, la dotació d'equipament, de mobiliari, etc., per la seva apertura per als usos culturals i socials que s'estan determinant, no?, conjuntament. Per altra banda, també recordar que en el pla que hem aprovat precisament aquesta setmana i que se publicarà en el BOIP dissabte, que permetrà presentar projectes fins dia 4 d'agost, un dels eixos segueix important que se posa damunt la taula, és de rehabilitació i recuperació patrimonial, de patrimoni històric i cultural. Per tant, amb aquesta línia que el Consell de Menorca va iniciar l'any passat, ara se pretén que també l'impost turístic ho tingui com una de les prioritats importants de totes les illes, i també vull recordar que una altra de les prioritats, com ja ho va ser des del primer moment, és la de protecció i recuperació del nostre territori, del nostre medi ambient. Aquesta sí que serà un dels eixos fonamentals sempre, i vull tornar a insistir, tornar a recordar i agrair la col·laboració interinstitucional que tenim, perquè en aquest tipus de projectes, lògicament, hi col·laboren distintes conselleries. Vull recordar que la Conselleria de Cultura, en aquest cas, és el que, diguem, orienta els projectes de patrimoni, de recuperació patrimonial, i per descomptat també agrair, pues, en aquest cas, la col·laboració que hem tingut del Consell de Menorca.